i celebrem el fet de tenir una llengua i una cultura pròpies, gràcies a les quals hem pogut mantenir la nostra personalitat col·lectiva viva durant 8 segles. D'aquesta commemoració n'hem dit Correllengua. Amb la flama de la llengua, la voluntat de mantenir-nos vius com a poble recorre viles i ciutats, s'estampa amb naturalitat per les comarques, celebra cercaviles, jocs per als infants i tota mena d'actes. Amb la flama de la llengua homenatgem també als nostres escriptors, perquè ells han ajudat a aconseguir que la flama continuï encesa i brilli amb força. Enguany, dediquem el Correllengua a Roís de Corella i a Joan Vinyoli, dos poetes separats en el temps i units per la llengua, són referent d'un poble que s'estima la cultura. Per això, us convidem a apropar-vos a la seva obra i a escoltar els accents diversos que enriqueixen la nostra llengua. La nostra llengua ha patit discriminació i maltracte des de la derrota d'Almansa, prou que ja ho sabem. Però sabem també, i ho constatem cada dia, que l'estima del seu poble l'ha protegida sempre, l'ha salvada dels intents d'esborrar-la de la faç de la terra i la mantindrà viva, forta i diversa en el futur. I aquesta voluntat popular, tenaç i continuada, ha permès fins i tot recuperar-hi espais en l'ensenyament, en la música i en la literatura, en la universitat i al carrer. Hem protegit la nostra llengua de la persecució i ho continuarem fent, però ja no en tenim prou, perquè ara tenim la possibilitat real de fer un pas endavant i guanyar-li nous espais de normalitat. La llengua ens convida a treballar pel futur, per un demà que ja podem tocar amb les nostres mans. I la flama de la llengua anuncia el nou dia que ens convoca. Visca el Correllengua!